presenta la modificació de crèdit 14/2011 i diu el següent. Atès que les transferències de crèdit i els suplements de crèdit estan regulats per llei i donats que l'any 2010 el govern de l'Estat espanyol va adoptar mesures extraordinàries per a la reducció del dèficit públic a partir de reduir els costos de personal dels exercicis 2010 i 2011, donat que l'exercici 2011 es troba prorrogat i que el capítol 1 no reflexa aquesta reducció de costos de personal i que el romanent de tresoreria era positiu i, per tant, no aplicable, i que la segona prioritat imposada pel govern de l'Estat espanyol va ser disminuir el nivell d'endeutament a llarg termini, hem de proposar dotar el capítol 9 per valor de 115.505,64 € per tal de donar compliment a l'article 14 del Real Decret 8/2010. Segon, i donat que hi ha diverses despeses específiques i determinades que no poden demorar-se fins a l'exercici 2012 i per les quals els crèdits pressupostaris previs resulta insuficient i no pot ser objecte d'ampliació, tal i com s'explica a la memòria de l'alcalde, i es té intenció de dotar les partides de despeses corrents de la següent manera. Partides relacionades amb l'escola d'oficis en concepte de manteniment i neteja per valor d'11.605,64 €. 1.000 € per fer front al pagament que resten envers l'organisme de recaptació tributària de la Diputació de Barcelona. 15.200 € per fer front a factures presentades a la factura presentada l'any 2009 en relació a la redacció i aprovació inicial del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic i que per raons diverses va presentar l'any 2011. 63.000 € per suplementar les aplicacions relacionades amb manteniment del clavegram, dels rials, de l'enllumenat, de l'electricitat a la via pública i la mateixa via pública, el manteniment de mobiliari, maquinari i vestuari i vehicle dels serveis bàsics i també pel manteniment de la maquinària de jardineria. 9.200 € per suplementar les aplicacions relacionades amb els serveis de deixalleria, el tractament de l'orgànica i combustible de la regidoria Medi Ambient i finalment 11.000 € per suplementar partides relacionades amb la seguretat tals com vehicles i combustibles i manteniment d'instal·lacions, fent un total de 115.500,04 € que són tots ells necessaris per acabar l'any 2011. I tercer, tramitar un crèdit extraordinari d'acord amb la proposta realitzada per la Regidoria d'Acció Social per atorgar la subvenció nominativa d'Acció Social al complex Maricel. Doncs aquest no estava previst en el pressupost 2011 i d'acord amb el decret d'alcaldia del 18 de gener del 2011, on s'especifica que encara que les subvencions no es podran atorgar fins a l'entrada en vigor del pressupost 2011, sí es podran atorgar determinades subvencions, aportacions o ajudes que resultin d'obligat compliment i aquesta no es pot demorar fins a l'exercici 2012. És per tot això que, de conformitat amb la llei i vist la memòria de l'alcalde i l'informe d'intervenció, que es porta a ple l'aprovació dels següents acords. Primer, aprovar la modificació de crèdit 14/2010 presentada. Segon, publicar aquest acord al butlletí oficial de la província.